El projecte d'assistència a persones sense llar a l'Hospitalet consisteix en una sortida setmanal en la qual els hi portem un àpat pel vespre amb alguna beguda calenta, aigua. Els hi oferim també mantes i informació per tot el tema de recursos socials i sanitaris, i tot això ho fem amb el suport d'una vintena de voluntaris. Es un colectivo muy especial. Ellos viven la soledad, la marginación. ¿Queréis un café? Sí, vale, gracias. ¿Sí? Vamos a darle una pequeña ayuda, y esa pequeña ayuda para ellos es mucho. Es algo muy gratificante ver la alegría con que nos reciben cuando le vamos a llevar alimentos.